En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Que l'amor i la pau de Jesús el Senyor siguin amb tots vosaltres. Ben trobats, germanes i germans, un any més ens aplegarem a la Basílica de Santa Maria per celebrar la missa festiva del qui és el patró de la nostra ciutat, Sant Bartomeu. Disposem-nos a celebrar aquest acte central i més important de la nostra festa, la missa en honor a Sant Bartomeu. Deixem que la bellesa de la nostra basílica també entrelaçada, que els aromes d'espígol i romaní i la música i el cant d'aquesta missa que avui estrenem ens ajudin a cadascú de nosaltres a obrir el nostre cor perquè es pugui omplir de l'amor de Déu Pare Mare que ens ha presentat Jesús. Una salutació ben cordial als qui ens seguiu a través del canal YouTube de la parròquia. Tots junts fem família, fem parròquia, fem comunitat. Al començament d'aquesta Eucaristia, obrim el nostre cor a Déu i amb senzillesa comencem a presentar-li els nostres temors i esperances, conscients de les nostres mancances, però segurs de la confiança i la força que Jesús ens dona. Thank you.
Thank you.
profetes, e Jesus, filho de José de Nazaré. Natanael lhe contestava: em pode sortir a vez da vó de Nazaré? E lhe foi, Ina e Oras. Quando Jesus veio a Natanael que venia, digue-lhe: mireu, uma israelita digna daquele nome, um nome que não enganha. Lhe diu Natanael: de onde o conheceu? Jesus lhe respondeu: t'he vist quan eres sota la figuera, abans que Felip et cridés. Li diu Natanael: Rabbi, o sou el fill de Déu, sou el rei d'Israel. Jesús li respon: perquè et dic que t'he vist sota la figuera, ja creus, encara veuràs coses molt més grans. I afegí: us ho dic amb tota veritat, veureu obert el cel, i els àngels de Déu pujant i baixant sobre el fill. Paraula del Senyor. Gloria a tots els homes. Dena de Sant Bartomeu, regidors de l'Ajuntament, portadors del Panó de la Ciutat, la Comissió de la Cavalcada de Reis i altres representacions. Ens retrobem a Santa Maria, l'Església Gran, el dia del nostre patró, Sant Bartomeu Apòstol. Enguany, ho estem fent, escoltem per primera vegada la missa de Sant Bartomeu per cor, solista i orga de Carles Prat Vives. Crec que és un fet extraordinari que potser passa un xic desapercebut l'estrena d'una missa, la tercera des de la progressiva recuperació d'aquesta festa, la tercera de músics contemporanis i igualadins. I també crec que tant de bo, com ha passat al llarg de la història, l'Església tingués més possibilitats, humanes i materials, per a coses així, per ajudar els creadors de bellesa. I també la Dena de Sant Bartomeu, entitat de la parròquia a la qual us convido a associar-vos, per ajudar a fer possible aquest patrimoni musical col·lectiu que l'entorn de la Festa Major va creixent a la nostra ciutat. Necessitem la música. Deixeu-me expressar breument algunes idees que he pres d'un filòsof català, Eugeni Trias Sagnier. L'art, crear, és una tasca humana que ajuda a transcendir, a superar les limitacions del nostre món. La bellesa ens permet sortir de la grisor del dia a dia, elevar-nos i tornar a la quotidianitat d'una altra manera. Són dues grans arts, diu aquest filòsof, que transformen el món d'una manera peculiar, que no fan una mera imitació de les realitats materials, una repetició més o menys elaborada del que veiem amb els ulls, sinó que generen un nou ambient. Ell diu: l'arquitectura transforma l'espai, els edificis, l'urbanisme, aquest temple avui transfigurat per la Festa Major. I l'altra art és la música, que transforma per una estona el nostre temps. Un món sense música és un món on només hi ha soroll, on hi ha un excés de paraules, on tot es torna més inútil. La música no ens hem de limitar a escoltar-la com si fos
quelcom extern a nosaltres. Potser no cantem, potser cantem malament o no toquem cap instrument, però l'hem de viure i ens hem de deixar transportar per ella. Els goigs de Sant Bartomeu, que cantarem al final, no només els hem de sentir o cantar, els hem de viure. I viure'ls significa moltes coses. Transfigurar el nostre temps per entrar en la dimensió festiva que ens identifica com un poble que té l'apòstol Sant Bartomeu, que empara la nostra ciutat com a patró. Per això, i ara deixo el filòsof, és vital la importància de la música en la litúrgia. Música i litúrgia es retroalimenten. La litúrgia alimenta la música. Al llarg de la història d'Occident, la música ha trobat una font molt profunda en la litúrgia. I l'estrena d'avui significa que això segueix sent possible a l'any 2021. La música, evidentment no tota, alimenta la litúrgia. La música és molt més que embellir el culte, és molt més que un agregat musical per la missa. Amb el llenguatge musical participem activament d'allò que s'està celebrant a la litúrgia. Germans, música i litúrgia unides posen bellesa al món, posen bellesa al desordre, posen harmonia a les nostres discordiàncies, desequilibris de cada dia. I nosaltres, els humans, no ens salvarem de les contradiccions, errors, debilitats, continuant fins a l'infinit els desequilibris i els conflictes. L'home se salvarà per la bellesa, com diria Dostoievski, i la bellesa és un camí de transcendència, és un camí cap a Déu. Escoltant la paraula, participant del sacrifici banquet eucarístic, si volem, i obrim el cor, superem els límits que a vegades ens ofeguen en aquest món. Obrir-se allò que ens transcendeix és obrir-nos allò que no podem preveure, allò que no és calculable. És aquell qui rompeix com un regal, que ens estima i el que ens abandonem. Venim aquí per obrir una finestra d'aire pur i de lluminositat que canvia, per què no, la nostra habitació, per molt desordenada que estigui. És un nou començar per arrencar-nos de la mediocritat de lo temporal. I posar en harmonia la nostra vida, tant de bo puguin dir de nosaltres, ell o ella és com Sant Bartomeu, un home que no enganya, unificats, sense hipocresies, nets, d'una sola peça. A vegades les persones són petits i cosaeres, poliedres de nincades. Tenim una cara per a cada situació. La hipocresia, fingir, viure de les aparences, la bellesa retocada, el postureu. És difícil escapar-se. Avui, a través de la música, volem obrir-nos a la bellesa, a la que ens convida l'Evangeli, d'una vida simple, veritable, pacificada en les paraules, en el pensament i en les accions, oberta a l'harmonia al nostre dia a dia. Que Sant Bartomeu ens hi ajudi, en nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Thank you.
Units en la fe dels apòstols en celebrar la festa de Sant Bartomeu, presentem al Pare les nostres pregàries, tot dient, escolteu-nos, Pare. Acolliu, Pare, les pregàries de la vostra església que avui recordo el testimoni de l'apòstol Sant Bartomeu i feu-nos cada dia més fidels a l'Evangeli que els apòstols van anunciar. Per Crist, Senyor nostre. Thank you.
celebrar la festa de Sant Bartomeu Apòstol, us prem, Senyor, que ens auxili la intercessió d'aquell en honor del qual oferim aquest sacrifici de lloança. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb nosaltres. Amor als cors. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre. I realment just i necessari és el nostre deure i és la nostra salvació, Senyor Pare Sant, Déu omnipotent, Pastor etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies. Perquè vos no abandoneu el vostre ramat, sinó que per mitjà dels sants apòstols el guardeu constantment i el protegiu. I voleu que sigui sempre alliçonat per aquells mateixos que vos posàreu com a pastors de la vostra església, per aquest nom del vostre fill el conduïssin. Per això amb tots els àngels i els arcàngels i amb tots els escols celestials cantem l'himne de la vostra glòria. Preneu i menjar.
igualment havent sopat per aquesta causa i novament donar-vos gràcies al passar el seu dia. Preneu i beveu-ne a tots, que aquest és el causa de la meva sang, la sang de l'aliança nova, passada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu. Thank you.
Senyor nostre, Jesucrist, que digueu als apòstols, deixo la pau, us dono la meva pau. Feu davallar aquesta pau vostra sobre l'Església, el món sencer. Feu que hi hagi pau en el nostre propi cor i siguem portadors de pau i d'unitat. Poseu a vos que hi viu i rendeu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Els que desitgeu congregar us podeu acostar pels passadissos laterals i retornar al vostre lloc pel passadís central. Els altres podeu seure. Thank you.
Parem. Hem rebut, Senyor, la comunió en celebrar la festa de Sant Bartomeu Apòstol. Que ens sigui sempre ajut per la vida present i per la futura, per Crist, Senyor nostre. Podem seure un momentet? Primer de tot, moltes gràcies per la vostra assistència a l'ADEM, a les autoritats, als mossens que heu vingut també a concelebrar en aquesta festa del nostre patró. Primer de tot, agrair en el Carles Prat aquesta missa. Els que em coneixeu ja sabeu que el meu criteri musical és el que és, però abans d'acabar fa un moment he parlat amb mossèn Pujol, que és el delegat de litúrgia del bisbat, i m'ha dit que molt bé, compteu, i que sense paraules. Per tant, moltes felicitats i moltes gràcies, Carles Prat. Moltes gràcies també al Marc Díaz, el director, l'Alba Rau, Carnicent, l'organista, l'Anna Campany, solista, i tot el cor polifònic creat per l'ocasió. Moltes gràcies. En aquest moment, doncs, té lloc la processó. Acompanyaríem, si fos tot en plena normalitat, tots nosaltres acompanyaríem la imatge de Sant Bartomeu pels carrers de la nostra ciutat. Aquest any no ho podem fer d'aquesta manera i em sembla que la Mireia, la presidenta de l'ADEM, ens explicarà ben bé què hem de fer. Sabíeu que quan retorni la imatge hi haurà la benedicció final, cantarem els goigs i es donarà la missa per acabada. Hola a tothom. Afegir-me els agraïments del Joan i també un agraïment especial que no estic massa a l'Elisabet Ferrés, al Joan Altap i al David Antúbar, que gràcies a ells thank you.
per a mi? Que Déu, el nostre Pare, que ens ha reunit per celebrar la festa del nostre patró, Sant Bartomeu, us beneixi, us protegeixi i us confirmi en la seva pau. Amén. Que Crist, que ha manifestat en Sant Bartomeu apòstol la força renovadora del misteri pasqual, us faci autèntics testimonis del seu Evangeli. Que l'Esperit Sant, que en Sant Bartomeu ens ha donat un exemple de solidaritat fraterna, us faci capaços de crear una veritable comunitat de fe i d'amor. I no oblideu mai que Déu fa que vi amb vosaltres i us beneix, ell que és Pare, Fill i Esperit Sant. Germans i germanes, que tinguem una molt bona festa major, aneu-vos en pau. Thank you.
Alça, alça, Lucifer! Avui farem grossa festa! Farem coets i
que podem fer. Visca la diablesa i les banyes de Llucifer! Oh!